Ens trobem a la plaça Gran de Calaf, un dels béns culturals d'interès nacional, des d'on us donem la benvinguda a l'Anoia. Estem en una comarca on el relleu influencia molt el seu clima. Per una banda tenim la conca d'Òdena, que està formada per materials tous que han estat molt ben erosionats. I per altra banda tenim els seus voltants, que s'han mantingut elevats perquè estan formats per materials més durs. Aquesta diversitat de materials que generen els canvis entre el altiplà i la conca són vitals per entendre les diferents precipitacions i temperatura de la comarca i fins i tot la seva vegetació. De fet, esteu en una terra de contrastos. Ens situem just al límit entre el clima mediterrani típic i el clima més extrem de la depressió central. Seguim-nos i ho veiem. L'Anoia, situada al sud de la Catalunya central, té com a eix vertebrador la conca d'Òdena i és una comarca d'altituds moderades d'entre 300 a 700 metres d'altiplà i fins a 1.236 metres que es corona al cim de Sant Jeroni de Montserrat. El riu Anoia travessa la comarca i s'estructura al damunt de la falla tectònica de Capellades. Ens trobem amb l'Albert Borràs a l'Observatori de Pujalt perquè ens expliqui les peculiaritats de la comarca. Aquí al vent no tenim una zona de Catalunya que tinguem un vent molt intens en determinades situacions, però sí que el vent és continuat durant tot l'any, a menys que tinguem un anticicló d'aquests forts al mes de gener o a l'estiu amb alguna onada de calor. La resta de l'any sempre tenim una miqueta de vent, el que domina és el vent de l'oest, que ve de Lleida. Tothom té al cap el fet que quan hi ha boira no bufa el vent. Aquí estem a l'altiplà, en una zona alçada, i estem influenciats per tot el que passa cap a Lleida. I tota aquesta boira que es va acumulant a la plana de Lleida ens arriba ventada cap aquí dalt. Per tant, a l'estar més amunt, aquesta massa d'aire es refreda i arriba amb més aigua, amb més precipitació. I a l'hivern, quan les temperatures baixen dècimes per sota de 0 graus, es transforma en cristalls de gel, com si fos neu petita, i que van quedant enganxada aquí en els arbres. És un fenomen que, a més va associat amb molt de fred, evidentment, perquè sempre va marcat amb una mica de vent. La conca d'Òdena és un bon congelador perquè és una zona molt ben enclotada que fa que l'aire fred es retingui al fons de la vall amb certa facilitat. A més, en aquesta mateixa zona, la manca de marinada, aquesta brisa suavitzadora procedent del mar que queda bloquejada i anul·lada per les muntanyes del prelitoral, accentua més la sensació de fred. Ens trobem a una zona poc humida on les precipitacions són escasses. Hi plou més a la primavera, tot i que és una comarca on l'aigua sempre ha estat molt ben aprofitada. Per això trobem molts molins a tota la conca d'Òdena. De fet, aquest és el riu Anoia que travessa Igualada i, com veieu, l'aigua està força estancada per la poca precipitació que hi ha hagut aquest any. Antigament es va construir el rec d'Igualada per distribuir l'aigua als horts i als molins fariners. Com que ens trobem en una zona força seca i amb una distribució estacional de les pluges irregulars, trobem a l'Anoia un paisatge mediterrani clàssic, amb pins i alzines que dominen la comarca amb més matollar i garrigues, a la conca d'Òdena i amb algun roure eixerit com aquest d'aquí. Tot plegat es fa difícil trobar altres espècies de vegetació per diferents elements. A punts de muntanya frescos com Montserrat no reuneixen les millors condicions per ser un terreny rocallós i ple de conglomerats. I la zona de Calaf, que és més humida, a la vegada les temperatures són massa elevades a l'estiu. Des d'aquesta plana de l'Anoia, el nom del qual no em vull recordar, ens acomiadem amb aquest parc eòlic, un dels símbols més representatius de la comarca i, com podem veure, aquests molins de vent ben orientats cap a ponent per aprofitar la força del vent. Aquí on el Quixot hi veuria gegants, nosaltres veiem un reforçament de l'ODS número 7, que garantitza una energia assequible i sostenible per totes les persones. Nosaltres us esperem a la propera aventura.